Muy notable, Presidenta. Ahora, ya para terminar, como en las películas, ¿cumplió usted la orden de la IEC, sí o no? Como en las películas. No, no la vaig complir. Diguem-ho d'una altra manera. Sí, la vaig desobeir. Però és que era impossible complir una ordre il·legal. Tots els membres d'aquesta sala ho saben, que aquesta era una ordre il·legal dictada per un òrgan que no tenia la competència, la competència per dictar-la. Jo, com a president de la Generalitat, vaig complir el meu deure de president, que insisteixo, que és defensar els drets i llibertats dels meus conciutadans, que en aquest país ha costat molt, que ens els hem hagut de guanyar centímetre a centímetre i que no permetré mai que siguin vulnerats ni trepitjats. No hi ha més preguntes, senyoria.